Què passa, juganers, juganeres, gent que juga? Benvinguts un dia més al Jugasso. Avui us porto el Marvel Champions de cartes, un joc en el que estic viciadíssim. És un joc fantàstic perquè pot ser el superheroi que vulguis. Spider-Man. Pau, que sí, que no farem tant soroll. No, tio, que no és això. Que no funciona, tio, que estàs molt desfassat. Però què dius? Què és això de Marvels? Això són els cromos de quan era petit. Ara es porta aquest heroi, el Rhino Hero. Qui? Tio, això és el que es porta a Barcelona, que és l'hòstia. Ja veuràs, deixa'm a mi. Segur? Ja saps que jo soc molt més modernet, soc molt més jove... Que vius a Barcelona... Exacte, jo sé que tothom està tot el dia jugant a això, ja veuràs, deixa'm a mi. N'estàs segur? Estic seguríssim. Bueno, doncs, a què juguem? Em vaig enamorar d'ell tan bon punt el vaig conèixer. Va ser amor a primera vista, que diuen. Mira, tu, recreo. Va ser algo com... És un ocell? És un avió? És un... rinoceront? Al principi no ho entenia. Però va ser comprar-lo i descobrir ben bé què és. Per on començar? M'agraden moltes coses d'ell, però el que més m'agrada és que és superportàtil. O sigui, te'l pots endur a qualsevol lloc i no fa cap mena de nosa. Això sí, un cop el treus, veus com creix i com es fa una cosa completament enorme. I això que encara no coneixia el seu germà gran, que llavors ja no sé ni per on començar. Aviam, Pau, anem a veure com es juga aquest joc. Però una cosa, aquest joc de Java no és un joc per canalla? Oye, això de canalla ja també ja no es diu així. O sigui, pots jugar-hi amb canalla. És per tots els públics. És una caixa, pots pensar un joc complet i tal, però al final no és més que una baralla de cartes, d'acord? Vale. Veus? Baralla de cartes. Ok. I una figureta, que és el nostre estimat i preciat Rhino Hero. Però aviam, això, no sé si... Aquí ho veus, Joel, això? S'aprecia? Això és un heroi? És un superheroi. Però és un heroi de què? Queda una mica a la teva pròpia... O sigui, jo m'he informat, he buscat a Wikipedia, he buscat a tot arreu, i tu mateix decideixes quin superpoder té. A la portada, veus, està sobre un edifici, cosa que a mi ja em sembla prou... Prou heavy, no? Prou, sí, jo crec que aquests de Java van dir, bueno, fem això, un rino i que sigui Hero, o sigui, un rinoceront, heroi. Jo tinc la meva sospita... Això ho vendrem. És que, clar, al final el joc va de construir edificis, vale. I, clar, jo pensava que podria haver estat un constructor, o una cosa més lògica. En plan Bob el Manetes, no? Exacte. No sé si té gaire sentit que sigui un superheroi, però per mi és el meu heroi. Comences amb aquesta carta, d'acord? I aquesta carta té dues cares. Aquesta seria la cara difícil, perquè al final només poses una carta, i aquesta és la cara fàcil, d'acord? Llavors hi ha les cartes, que serien aquestes, que són les de les taulades, d'acord? Que això ens les haurem de repartir, crec que són 7 per cap. I després tens aquestes altres cartes, que són les parets. Les parets són boníssimes, com veus. De fora són així, ai, m'encanta fer això. De fora són com teules, però si vas a dins tens les sales. Que divertit. Home, és que és boníssim. Que divertit, que és cucu. Oi? I el que tenen aquestes cartes és que no és que les hagi tractat malament, sinó que es dobleguen, vale? Vale. I el joc funciona així. Ok. Començo jo, vale? Això són les taulades i aquestes ja sobren, no? Correcte. Tens algunes que tenen com una part així, veureu que hi ha una part platejada, que són com diferents superpoders. A mesura que anem jugant ja te'ls explicaré, vale? Primer de tot has de col·locar una d'aquestes fitxes, com et diu aquí la línia, és a dir, així, vale? I es queda aguantat, eh? També com puguis, vale? Vale. I després has de col·locar una taulada. I aquesta... N'hi ha dos. Sí, o no, sí, però aquesta... hi ha el Rhino aquí. Hi ha el Rhino Hero. Hi ha el Rhino Hero. Rhino Hero, has d'agafar-lo, d'acord? Què dius? Rhino Hero, és el que s'ha de dir cada cop que surt el Rhino Hero. Això t'ho posa a les instruccions, eh? Ho posa? Sí, cada cop que diu hi ha Rhino, doncs tu dius Rhino Hero. Com aquesta empenta. Rhino, sí, amb molta il·lusió. Com si fóssim al Camp Nou, no? Al principi no ho entendràs, però és que hi ha una eufòria en aquest joc. Tu col·loques el Rhino Hero aquí, amb la direcció que et diu aquí, és a dir, mirant cap allà, i procurant que no caigui, toca fer el següent. I haig de fer-ne dos? Clar, has de col·locar tal com et diu aquí, les dos. I ha de tenir lògica o no cal? Què vols dir? No, home, i tant si n'ha de tenir. O sigui, les ha d'estar parets de dins? fora han de ser les de fora i les de dins, les de dins. Ai, he matat en Rhino Hero. Has tirat en Rhino. Ai! És que no pot ser que t'hagi caigut al primer pis. Això és fallar, ja. Això és perdre, però no passa res. Jo haig de ficar això aquí i això aquí. Veus com és flipant? I al final el joc és només una baralla de cartes que te la pots endur on vulguis. És més complicat que pensava, eh? Pensava que era per canalla i això. Ara tu has de posar la taulada que vulguis. Vale. Sí. En plan... Aquesta empoteges, perquè si t'hi fixes només hi ha una carta, que és més difícil. Vale, però et fots. I té aquest símbol que amb dos no importa, vol dir canviar de torn, però és que de sentit. Però... va, doncs ara tu, després jo. Exacte. Abans era jo, després tu, ara és tu i jo. Exacte. Jo pot posar-hi aquesta carta, que és una per dos, vol dir que em puc posar dos. Dos taulades. Sí. És que et rellisquen, quan em poses dos rellisca. Ara si cau, ja està, eh? Sí, bueno, ja està, exacte, sí, i tant. Mira! Rhino Hero!
I has d'acompanyar-ho amb alguna cosa. I ara què? Has d'agafar aquest? Agafes l'heroi, clar, és que aquí no es veu per càmera, loco. però aquí darrere hi ha en Rinohiro. I ara ets de col·locar mirant cap allà perquè és la fletxa on ho diu, no? Exacte. Molt bé. Cada cop que dius Rinohiro ho has d'acompanyar per alguna cosa. És a dir, no pots dir Rinohiro, has de dir Rinohiro, t'estimo més que els meus pares, per exemple, o una cosa que opinis d'en Rinohiro. Vale, ok. Encara no sé què opino, però bueno. Aquest, ja, el Rinohiro. Digueu, va. Rinohiro, ets el puto amo. Molt bé, molt bé. M'encanta transmetre aquesta emoció. Estic agafant la il·lusió del Rinohiro. Sí. Vale, ja em toca a mi. Sí, si aconsegueixes que els dos gastin totes les taulades... Guanya tothom. Guanya tothom. Aquesta és més 1, veieu? Carta més 1, que vol dir que n'has de pillar una més, una taulada més. Això vol dir que... Oh, no! Jo pensava que... Però bueno, això que t'he portat ara no és el joc en si. L'altre dia estava passejant per les galeries Maldà de les botigues d'Amazon i em vaig trobar amb això. Però mira la diferència de caixa. Això deu ser l'hòstia en vinagre. Si t'hi fixes, està precintat encara. Sí. O sigui, podràs fer el teu unboxing, això que t'agrada tant, sí, treure les cartetes i tal. I fem una partida d'això, ara que ja... Ja sé, ara ja m'agrada. Mireu per aquí darrere. És guapíssim, Pots construir com... A més, això en format còmic, està guai, ben explicat. És una passada. Mira, Pau, mentre desmuntem tot això, anem a... T'agrada tant el cartró com a mi? Segur que no, però si t'agrada el cartró, Mazom! A Mazom tenen molts jocs amb molt de cartró per donar i per vendre. A més, Mazom són els patrocinadors oficials d'aquest programa. Tenen botigues tant online com físiques. A Galeries Maldà a Barcelona, a Bilbao, i allà et poden aconsellar millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir descomptes fantàstics a les seves botigues. Després de la publicitat anem a l'unboxing del Rinohiro. Ostres, espera, per ser unboxing... Ui, espera. Què està passant aquí? Mira, tu, allà. Tot això quasi que vi en aquesta caixa, Mira, les cartes són gegants, loco. És que són molt grans. Són molt grosses. Sí. Exactament el doble que les d'abans. Veurem les targetetes, aquí tenim... Mira, aquestes sí que són com les d'abans, Pau? Hòstia, aquestes són gegants, loco! No, aquestes són immenses. Què és això? Ara veuràs. Què és això? Són immenses. I això, l'Spiderman aquest, l'Spiderman... Això és un mono. Ara t'ho explico. Són els monos, no sé quin nom tenen. Jo puc ser aquest? No, això és això és una dificultat. Una dificultat? O sigui, és una cosa que a poc ens anirà putejant durant la partida. I això de la medalla és qui s'ho endú qui està més amunt. O sigui, ens anem passant. Ens ho anem passant, exacte. Segurament acabaré tenint-la jo, però... Aquí tenim 3 daus que m'explicaràs per què serveixen. Hi ha el Rinohiro, que tu ja te l'has agafat. Tenim aquí el senyor Pingüino i la senyora Girafa. Tenen noms, Te'ls busco. Tenen noms? Girafa Boy, vale? Vale, Girafa Boy. Big Elephant. Big Elephant. Big Elephant mola, com a nom. Big Elephant. Batwing. I en Rinohiro, que és el teu. Ja ho tenim a punt. Ara ensenya'm com es juga això. Vale, sí. He de dir que, clar, que jo és el primer cop que jugo, hem obert la caixa ara, m'he menjat molts tutorials, m'he menjat molt de tot, així que crec que sé com s'hi juga. Però això no és un tutorial. És a dir, aquí no hem vingut a ensenyar com a jugar. Hem vingut a jugar. Ens hem vingut a passar bé. Som-hi. Cadascú agafa 3 cartes d'aquestes. Això ho hauries de fer tu, no? A tu se't dona bé allò de... Que això serien els terres, Exacte. Agafa un tu. Aquestes 3 m'agraden. Jo n'agafo 3. Mira, us ensenyo. Veus? Serien aquests. N'hi haurien més. Agafo aquests mateixos. Doncs tries una, començaré jo, si et sembla. Vale. I trio aquesta, que mira, que em serveix perfecte per explicar moltes coses, aquesta. Aquesta carta em diu que he de posar una paret alta, que és a dir, d'aquestes, no d'aquestes, i he de posar un mono. Ara t'ensenyo com es fan les dues coses. Vale. Agafo primer la paret alta i la col·loco a qualsevol lloc d'aquests que vulgui. Que vull, doncs, fer aquí, vale? La col·loco aquí i agafo això i ho col·loco aquí. El terra i el col·loques aquí. Ja està, com el joc d'abans, però una cosa una miqueta més gran. I em diu que col·loqui el mono, que és això, que per tu què seria? Això seria un Spiderman. És que a tu et sembla molt Spiderman, a mi em sembla més rotllo cabaret, no? Una cosa com més... Micoman. Vale, diguem-li així. I el col·loques aquí penjant. Vale. Amb la mateixa gràcia que ho he fet jo. Ja està. Llavors, jo un cop he acabat, tiro això. Que és un dau? Aquest dau, sí. I el tiro. 0. Això vol dir que el meu Rinohiro, el meu heroi... Perquè tu agafes el Rinohiro. Home, això està claríssim. O sigui,
Sí, és veritat que no t'he deixat triar, però vull dir... Vale, i jo no el pujo, però si em toqués aquí un 2, perquè això són 2 pisos, perquè és gran, el pujaria aquí sobre, d'acord? I guanyaria, i m'enduria la medalla. Vale, la medalla aquesta, quan tu estàs més amunt que jo, t'endús la medalla. Sí. I quan jo t'avanci, m'enduc la medalla. I quan caigui això, si et cau a tu i jo estic més amunt, guanyo. Exacte. Guanya qui està més amunt, a no ser que aquesta persona tiri tot l'edifici. I l'última cosa, si ens trobem en un mateix pis, haurem de barallar-nos. Això és el Rhino Hero Super Battle. Vale. Ja ho veurem, però hi ha una baralla. Per això són aquests 2 daus. Per això són els daus aquests. D'acord? Estil Dungeons and Dragons, no? Està guapíssim. Són herois que fan edificis i es barallen als edificis. No ens donarà ni un puto duro i està guapíssim. És l'hòstia. Aviam. Aviam, això ho farem així. Aquí. I ara posaré el meu, que ha d'estar així, per exemple. Perfecte. I jo, ximpum. Vale. Tiro el dau. Hòstia, és molt gran això, eh? Clar, és que, home... Abans era tot així, Sí. i ara és tot això. Això el tiro. 1. Vale, ara... Mira, abans... puja, bueno, sí, vols picar, Sí, no? és que volia. Vale. Abans no hagués pogut, perquè Clar. no teníem 2 pisos, però ara sí que puc. Ara pots. Per tant, fico aquest aquí i... Rhino Hero! Estic enamorat de tu, per exemple. I m'enduc la medalla perquè estic guanyant. O sigui, ara tens la medalla, estàs guanyant ja, tu, O mai, ja està, mai. Ok. Flipa. Has vist com va creixent això? I aquí, vale, ja tinc això fet, i toca... Menjo! Vale, menjo, això vol dir que torno a estar al mateix nivell que estàs tu. Sí. I per conseqüència... Clar, quan el Rhino Hero baixa, aquí han afegit una altra cançó, que és... Rhino Hero... Sí, això Tinc ganes de que ens trobem... Fliparàs. Un 3. Un 3. Un 3! No m'ho crec. Com es diu elefant? Què? Big Elephant! 1, 2 i 3. Aquí. I ara m'emporto jo la medalla. Tota teva. Soc com el màgic Andreu. Nen! Amic meu! Ara s'ha notat, això... Ah, 1. Bueno, ja estàs pujant. I ara ens trobem en una situació que és que tots... Ha de volar. Ara ha de volar. No, home, no. Sí, perquè no pot passar d'aquí, per tant ha de volar cap a un altre. Sí, però no és això. Sí, però això és superheroi, perquè vola. Ah! Vale. Però ens trobem en una situació que tots dos estem al mateix pis. Vale, ara ens hem de barallar. Vale? Jo, com que he estat el que he pujat, sóc atacant, per tant sóc el vermell. I ja sóc el defensor. Vale. Qui tregui el número més alt, guanya. Per tant, l'altre baixa un pis avall. Va, això és molt Dungeons and Dragons, m'agrada. A tope. Vinga. Tu primer? No. Bueno, jo hauria de treure un número més gran per guanyar-te. No, per favor. Un 2. Bueno, tampoc. I què, ets de baixar un i jo? I em quedo això i tu baixes un pis. Big Elephant, no passa res. Tornem a pujar al cul. Molt bé. Veia palau estem fent aquí, eh? Sí, està guapo, Veia edificació. Le Palauit. Molt bé. Ara tiro el número aquest i et supero, ja està. 2, toma! Em superes? Big Elephant, ets el millor que hi ha. Fluixet, també. Aquest és per tu, doncs ara. Vale, però faig un així i un aquí. Mira, aquest serà molt guai perquè estarà aquí al mig. Ah, molt bé. Vale, ja has de tirar el dau, eh? Tiro el dau. Menjo. 3. No! Flipa. Biam. Això també fa patir, eh? Molt bé. 2 i 3, mira el mateix. Buah. Té. Què faig? M'encanten els jocs de construcció, Jordi. Sí? Tu volies ser constructor de petit o què? No, però tant de bo... O sigui, a mi m'agrada molt, això de jocs de taula i tal, però tant de bo haguessis fet el canal sobre Legos. O sobre... Si és que sóc així. 1. Vale. Big Elephant, Big Elephant, Big Elephant. Que no confondre per Dick Elephant. No, Dick Elephant no, que segurament també li passa, però... És que fa patir molt això, eh? Uf, vale, et toca. Vale, fico una petita... Vale. Quin patir, aquest joc. És que jo de petit m'hagués flipat aquest joc, Aquest joc és guapíssim per petits i per grans, ja ho vaig a dir, No! Això d'aquí és meu. Cabron, tio. M'ho he passat de puta mare, així de clar. Vull dir, tant el petit com el gran és l'hòstia. No hi havia jugat mai, per tant, moltes gràcies per portar-nos al jugasso. De res. No, i és que estava allà a l'habitació, t'he sentit Marvel Champions, aquest friqui. Posant una cosa més senzilla. Però ara que has dit Marvel Champions també en tinc ganes d'anar a jugar, eh?
Bueno, Pau, ens veiem després. Merci, Sopem després junts? Vale. O tens alguna cosa? Bueno, sempre ja saps que vaig amb Yatecomos i jo faig la meva, però encantat. Vale, ens veiem després. Merci, nen. Bueno, doncs això ja està. Ha molat bastant al final aquest joc, I també m'agrada molt tenir convidats en el Jugasso. Vols venir tu? Si vols venir, només t'has de fer Patreon. No cal pas que fiquis una gran quantitat de diners per ser Patreon. I a més ens enviïs un vídeo explicant el teu joc preferit. Se t'ha de veure la il·lusió en els ulls. A més, sent Patreon, ens ajudaràs a seguir fent aquest projecte i tindràs un munt de descomptes a les botigues Mazop. També a la descripció tindràs l'enllaç per trobar aquest joc. Doncs res, ens veiem la setmana que ve. Joel, talla.